El més greu és aquesta imatge que donem del sud de Catalunya, aquesta sensació que tenen d'abandonament, d'aïllament. En segons quines decisions sempre hi ha algú a qui ha de tocar el rebre, però no sempre han de ser els mateixos. No hem d'oblidar, per exemple, el que va significar el pla hidrològic. El nord sempre serà la força i el sud l'astúcia, o que el nord és la rapidesa i el sud la paciència. Però al pas que anem els hi acabarem la paciència, i amb raó. De les Terres de l'Ebre només ens en recordem quan falta aigua o quan ens falti llum o gas. L'hem esmunyit tant per les necessitats dels altres i quan s'ha acabat el problema, aquí pau i cap allà baix ja anirà a parar la glòria. Que s'esperin de moment. Perquè ja veiem cantat quin serà el resultat final d'aquesta proposta de pla hidrològic nacional. El caudal mediambiental que sortirà al desembre del 2009 seran 100 o 115 metres cúbics per segon. Exactament les propostes que va fer el Partit Popular. La llei de medi ambient ja li va advertir al govern espanyol que anaven sense la política de fets consumats i que això havien de canviar, que a Europa això no funciona. Llavors, la nostra faena, com va ser en el seu moment en el pla hidrològic, és a veure ficar aquestes coses damunt la taula per a que després la comissió faci les comprovacions que cal. Joan Vázquez, secretari general d'Ipcena Ecologistes de Catalunya. Ens sembla una barbaritat tant el pla hidrològic de conca de les conques internes, que està en informació pública actualment i que ja preveu una connexió des del pantà de Rial cap a les conques del Ter per Solsona, com el mini trasvasament allargar-ho cap a Barcelona. Porque el señor Cuseu, paisano suyo, está llevando una política hidrológica absolutamente franquista, porque no es una butal, sino que es simplemente decir la realidad. Está hablando de obras faraónicas, de obras absolutamente insostenibles y de proyectos disparatados. Las políticas ambientales de Seoverland. Ahora toca respetar las reglas del juego, que son respetar la ley. Entonces, en la puesta en marcha de la directiva Marco del Agua, vamos a mirar con lupa la documentación con respecto a la integración de conservación de humedales. Y desgraciadamente ya tenemos declaraciones en reuniones públicas de altos cargos de la administración que dicen no va a ser posible respetar los objetivos ambientales del delta. Anys de reunions, de trobades, de preses de contacte, i això pràcticament no ha portat cap fruit. I això hem de tornar a solucionar-ho sortint la gent al carrer, mobilitzant-nos, i la societat civil té que tornar a prendre la iniciativa de totes les problemàtiques. Repetixo, el tema de l'aigua només és un factor. No parlem ja dels parcs eòlics, no parlem tampoc del comentari nuclear i en fi, no sortim d'un problema amb un altre, i això creiem que necessita una resposta al territori. Puigdeu venim a manifestar la preocupació més forta que té la plataforma en defensa de l'Ebre, i és que s'està redactant un pla hidrològic de la conca de l'Ebre que no contempla cabals mediambientals suficients per al tram final del riu i el delta. I venim a expressar la idea de que sense cabals el delta és mort, sense cabals el riu és mort, i que això perjudica molt a les Terres de l'Ebre, i que la plataforma en defensa de l'Ebre continuem en la nostra lluita per la defensa del riu i el territori, i que ens plantegem mobilitzar si això no es corregís. Los que negocien en l'aigua potser ara estan preocupats perquè es veurà la mentira si demà plou a grapats. Los que negocien en l'aigua potser ara estan preocupats. Ja ho dient los vells d'abans, que a la vora del riu no t'hi faigués lo niu. Ai, quanta raó que porta vent, ai, quanta raó que no se'ls hi va fer cas. I ara tenim que lamentar moltes notícies que no mos agraden, i ara tenim que lamentar que hi ha coses que no es facin bé.